La crisi de l'eurozona va evidenciar les limitacions dels estats membres per controlar l'euro i emetre el deute. Els principals desencadenants d'aquesta crisi va ser l'elevat deute públic i privat que presentaven els països del sud d'Europa, mal anomenats PIGS per les seves sigles en anglès, que comprenia Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya. Aquest elevat deute feia desconfiar els inversors que creien que aquests països no serien capaços de retornar les seves inversions. El cas més clar el trobem a Grècia, un país que, degut al seu elevat i diria que exagerat deute, va estar a punt de declarar-se insolvent i no poder retornar el deute. Posem-ho d'una altra manera. Tu ets un inversor que pot decidir posar els seus estalvis a dos països, Grècia o Alemanya. Per una banda, Grècia manté un elevat deute i està en risc de no poder retornar-lo. I per l'altra banda, Alemanya presenta uns comptes positius i manté el deute controlat. Evidentment preferiràs posar les teves inversions a Alemanya, clar, no sé qui vulguis perdre diners. Però com els dos països comparteixen la mateixa moneda, si Grècia es declara insolvent i incapaç de retornar el deute, això farà baixar el valor de la moneda i, per tant, també acabarà perjudicant Alemanya. Quina és la solució, llavors? Doncs que Alemanya deixi diners a Grècia i Grècia, a canvi, es compromet a ajustar el seu pressupost per tal que els ingressos superin les despeses. Això inclou rebaixar les despeses públiques, és a dir, acomiadar funcionaris públics, congelar pensions i invertir menys en educació i sanitat i augmentar els ingressos, és a dir, a pujar els impostos. Problema? Doncs que amb més atur la despesa pública puja, perquè els aturats també tenen dret a una retribució, i els ingressos baixen perquè aquests no paguen tants impostos com si ho fa una persona empleada. Tot això resulta en un cicle viciós que Catalunya també va viure. La Unió Europea va acabar responent amb el Pacte d'Estabilitat i Creixement, que establia limitacions fiscals clares com un màxim del 60% del deute o un 3% del dèficit en el pressupost anual. I el Banc Central Europeu l'any 2012 va acabar cedint i concedint préstecs amb molt baix interès als països per tal que se'n poguessin en sortir. La crisi de l'eurozona, per tant, ens va acabar demostrant que el deute individual comporta molts mals de cap si compartim moneda. Okay, let's go. I per això ja han sigut nombrosos els polítics que han sortit recolzant que el deute es federalitzi, és a dir, que sigui la Unió Europea qui s'encarregui d'emetre el deute conjunt. Entre aquests polítics s'hi troben Emmanuel Macron, el president de França, Pedro Sánchez, el primer ministre d'Espanya, o Carlos Cuerpo, el ministre d'Economia d'Espanya, que fins fa poc estava a la cursa per liderar l'Eurogrup, el Consell Europeu dels països que formen part de l'euro, la moneda comuna. El deute comunitari és molt més fiable que el deute dels estats, el que trauria molts més inversors i els deutes serien amb menors interessos. Per tant, ens permetria disposar de més pressupost. De fet, segons Pedro Sánchez, ens permetria duplicar el pressupost comunitari fins als 2 bilions d'euros. A més, el deute comú dotaria la Unió de major estabilitat econòmica, reduint el risc d'una altra crisi del deute i permetent major finançament en projectes com les infraestructures, la investigació o la revolució tecnològica, que al final beneficiarien a tots els estats membres. Actualment, el pressupost de la Unió Europea depèn dels diners que li passen als estats membres. Això limita la capacitat de la Unió per dur a terme projectes i polítiques a gran escala. Els estats tenen molt poder en definir les línies d'acció de la Unió i moltes vegades els interessos nacionals pesen molt més que els interessos comuns. El deute comú li permetria a la Unió de disposar de fonts de finançament pròpies i, per tant, major llibertat en la distribució d'aquests fons. Sigui com sigui, ja tenim precedents en l'ús del deute comú de manera excepcional i puntual que estan demostrant que funcionen molt bé. Parlo dels fons Next Generation, que estan sent tot un èxit en recuperar l'economia europea després de la crisi de la Covid. Ara, l'exemple més recent el trobem amb l'instrument SAFE, Security Action for Europe, que permetrà a la Unió Europea demanar fins a 150.000 milions d'euros de préstecs sota demanda dels estats membres o dels estats amb qui la Unió tingui acords bilaterals de seguretat i defensa, com ara el Regne Unit, Noruega o el Canadà, per invertir-los en defensa. Els fons, de fet, estan fets per atorgar-los a projectes comuns de 2 o més estats per tal de millorar la interconnectivitat dels sistemes de defensa. Fins ara, però, han sigut instruments excepcionals i puntuals que, a més, s'enfoquen en un àmbit específic. En aquest vídeo em refereixo a l'emissió del deute comú com a norma general del finançament europeu. Però, com sempre, res és tan bonic com sembla. Els anomenats Frugal Fours, composats per Àustria, els Països Baixos, Dinamarca i Suècia, sempre s'han oposat a l'emissió de deute comú, com també ho ha fet Alemanya, que tot i no pertany a aquest grup, sempre ha mantingut opinions similars. Argumenten que les diferències existents entre els deutes és molt exagerada i que els estats del sud no tenen la mateixa disciplina fiscal que els del nord. Però la situació ha canviat. A principis de juny, Mette Frederiksen, la primera ministra danesa, va anunciar que el seu país sortiria dels Frugal Four per tal de posar el rearmament i la defensa europea com a prioritat número 1. Si bé és cert que l'economia dels països del nord d'Europa sempre s'ha caracteritzat per ser molt més equilibrada i estable, o almenys molt més que els països del sud d'Europa, que acostumen a concórrer en dèficit pressupostari i tenen uns alts nivells d'endeutament, la crisi que estan patint des de fa uns anys els ha forçat a canviar de posicions.
És clar que l'amenaça de Rússia és molt més propera als països del nord, que a més en els últims anys també han viscut una altra gran crisi, l'energètica. Mentre els països del sud tenien altres vies de subministrament energètic, el nord sempre ha sigut molt més dependent de l'energia russa, que amb l'esclat de la guerra a Ucraïna i les sancions de la Unió Europea al país de Putin va fer encarir els preus de l'energia, posant en greus problemes als països del nord d'Europa. Aquesta situació ha comportat no només inestabilitat econòmica, sinó també inestabilitat política, restant poder de negociació als països que composen el grup. D'una banda, Àustria porta 3 anys en recessió econòmica amb un creixement del PIB negatiu, i els Països Baixos travessen una crisi política profunda a l'espera de noves eleccions anticipades per la sortida de l'extrema dreta de Geert Wilders del govern de coalició. I amb aquests dos països ja només en queden 2. D'altra banda, Suècia i Dinamarca, que veuen a Putin com una amenaça real per la seguretat dels seus països, ja s'han desmarcat de la posició oficial del grup, indicant que recolzen la proposta d'emetre deute conjunt si és per invertir-lo en defensa. Aquesta tendència mostra que els països que tradicionalment han estat en contra del deute comú ara estan patint recessions econòmiques i estancaments econòmics, la qual cosa podria ser un incentiu perquè acceptin el deute comú. El principal problema, les enormes diferències del deute entre els països membres. I és que mentre que Grècia o Itàlia estan endeutats fins al 153 i 135% respectivament, és a dir, que per cada euro que produeixen en deuen 1,53 o 1,35 respectivament, Suècia o Dinamarca presenten comptes més nets, amb un deute de tan sols el 33 i el 31% respectivament. Motoritzar el deute podria incentivar els països del sud d'Europa a tenir unes polítiques fiscals menys responsables, fent-los gastar més del que ingressen, és a dir, concorrent en dèficit de manera més regular. I al final això acabaria provocant que els països del nord ens acabarien pagant les nostres despeses. A més, els països amb major disciplina fiscal gaudeixen de préstecs amb menors interessos, és a dir, que demanar aquells diners els costa menys, i temen que una mutualització del deute podria fer augmentar el cost del finançament. Personalment, crec que la solució es troba en posar unes normes clares, amb objectius fiscals com els actuals i un compromís a implementar reformes estructurals que millorin la sostenibilitat fiscal, avaluades i aprovades per la Unió. Augmentar la transparència en la gestió de fons i la creació d'una institució independent, com el Banc Central Europeu, responsable de la gestió i la supervisió dels comptes i del deute mutualitzat. A més, la integració del deute podria fer-se de manera gradual, és a dir, anar mutualitzant a poc el deute per permetre anar fent els ajustos corresponents abans d'una integració completa. En aquest cas es podria concebre el deute com es va fer amb l'euro, un objectiu per tots els estats de la Unió, però que cadascú hi vagi aplicant conforme vagi reunint els requisits. En definitiva, la federalització del deute és un debat complicat i difícil que durarà molts anys fins que finalment s'acordi. La iniciativa de la Unió d'Estalvis i Inversions ens apropa una miqueta més a aquesta meta, permetent-nos redirigir les inversions de les famílies que normalment van als bancs tradicionals, aquesta vegada vagin a projectes comuns europeus, diversificant així les fonts de finançament. Però encara ens queda molt per fer. Ara bé, una cosa ens ha de quedar clara. Tal com va passar amb la crisi de l'eurozona amb el Pacte d'Estabilitat i Creixement, a la crisi dels refugiats amb el Pacte d'Immigració i Asil o a la crisi de la Covid amb els fons Next Generation, la Unió Europea s'ha demostrat que a les crisis és quan més s'integra i més s'enforteix. I aquesta no serà una excepció. A mi ara la pregunta que em sorgeix després d'haver vist el deute comú és: un finançament propi de la Unió Europea ens permetria avançar cap a un exèrcit europeu?